presentar, cosa que no es gaire fácil, al conferenciant. Segur que la mayoría de vosotros coneixeu en Francesc Torralba, el doctor Francesc Torralba, porque es doctor en filosofía, es doctor en teología. Ell es una persona que, a part de la docencia, escriu, y segur que algunos de vosotros li coneixeu algun dels llibres que ha publicat. Es una persona, a més, que amb freqüència apareix als mitjans de comunicació, de premsa escrita, ràdio, televisió, etc. Però no el portem avui aquí, amb tot el carinyo, Francesc, per la teva producció literària, pels mitjans de comunicació on col·labora. Avui ens acompanya perquè, a més, com he comentat, ell és el responsable d'aquest Consell Assessor per a la Diversitat Religiosa, consell que ha elaborat una sèrie de reflexions, i avui li demanem que comparteixi amb tots nosaltres les línies principals del darrer treball sobre l'hospitalitat i sobre l'acollida dels forasters. Per tant, Francesc, gràcies. Doncs molt bon dia, senyor director general de Fer Religiosos, també les autoritats de la Generalitat a Girona, a tots vostès molt bon dia, moltes gràcies en primer lloc per la invitació i per la possibilitat de ser aquí. La veritat és que em proposo mirar de deixatar el que serien les directrius d'aquest document que vam elaborar el Consell Assessor de la Diversitat Religiosa, que té com a focus central l'hospitalitat o la pràctica de l'acollida. Abans, però, d'entrar-hi, em vull referir a dues qüestions preliminars. Primer, de què estem parlant, què és aquest òrgan, que tinc la sort i l'honor de presidir. I després, encara que sigui també molt escuetament, informar-los dels altres dos documents que aquest Consell Assessor ha elaborat, que es troben a la pàgina web de la Direcció General de Fer Religiosos, en català, en castellà i en anglès, i que els pot ser útils en les seves perspectives professionals. Aquest Consell és un òrgan assessor que està integrat per persones diferents, de tradicions religioses distintes, i que els uneix una competència professional en el camp de l'estudi de les tradicions religioses i espirituals. És un òrgan pioner, és un òrgan que assessora el govern i és un òrgan que no només respon a consultes que pot fer el govern, sinó que té i ha tingut i seguirà tenint una voluntat proactiva, per tant, d'elaborar documents, textos que puguin intensificar, fortificar la convivència, l'harmonia i la pau social a les nostres viles, ciutats i contrades al conjunt de Catalunya. Fins al present hem elaborat tres documents. Primer document que tenia com a focus d'interès la gestió de la diversitat religiosa i que també presentava una sèrie de directrius a l'hora de tenir en compte de com gestionar aquesta diversitat religiosa emergent que està produint-se en molts llocs del nostre país, especialment en algunes ciutats, especialment en alguns barris de Barcelona, i que té la seva complexitat. I per tant, la primera contribució, el primer document, tenia com a focus temàtic la gestió de la diversitat religiosa en això que anomenem les societats obertes, democràtiques, lliures, caracteritzades per la voluntat de participació i pel reconeixement de drets de totes i cadascuna de les persones. El segon document, en canvi, tenia com a focus intentar posar de manifest l'aportació social i cultural de les diverses tradicions religioses i espirituals que hi ha al conjunt del país. Especialment en un context de crisi molt aguda, tractar de mostrar què aporten
a l'hora de paliar els efectes d'aquesta crisi i a l'hora d'ajudar els col·lectius més vulnerables de la nostra societat. Això que en diríem el capital social, el capital cultural de les diverses tradicions espirituals i religioses que hi ha a Catalunya. Aquest va ser el segon document. I aquest tercer té com a focus d'interès precisament la pràctica de l'acollida, l'imperatiu d'hostatjar l'altre, d'acollir l'altre. De fet, el vam començar a elaborar ja fa més d'un any i el vam publicar justament quan es va posar especialment de manifest la crisi dels refugiats a Europa. El vam presentar públicament el mes de setembre justament de l'any 2015 i va donar aquesta circumstància de que aquesta reflexió teòrica sobre aquest valor coincidia amb un clam de la societat civil per acollir els refugiats en estat de vulnerabilitat, alguns d'ells en estat paupèrrim, poder-los acollir a les nostres viles i ciutats. Aquest és l'objecte formal i d'això és del que parlaré. Per tant, s'ha d'entendre que bona part del que diré no és un discurs personal, sinó que és la resultant d'aquesta interacció de persones que amb el seu particular talent han aportat reflexió respecte a aquest valor central que és l'hospitalitat en les tradicions espirituals i religioses. Primer vull començar amb una afirmació gens òbvia, però que crec que és pertinent. La diversitat religiosa és a la vegada un do i una tasca. Molt sovint la definim com a problema, com a conflicte, fins i tot com a una situació no desitjada. I el que vull tractar de mostrar és que la diversitat religiosa és una oportunitat, és un do, és una ocasió per créixer, per aprendre mútuament els uns dels altres, però a la vegada és una tasca. Hi ha tendències que parteixen de la idea que els universos religiosos i espirituals són com mònades tancades. Aquesta expressió que utilitza el filòsof Leibniz, no? Mònades, entitats tancades sobre si mateixes. I que entre l'una i l'altra no hi ha possibilitat de camp d'intersecció, sinó que més aviat són universos paral·lels, per emprar una expressió de la física contemporània. L'he sentit en moltes ocasions en el físic i poeta David Jou. Doncs no és veritat. Les tradicions religioses i espirituals no són universos paral·lels. Són universos en què és possible identificar alguns valors compartits, algunes intuïcions compartides, algunes virtuts i alguns anhels i alguns desitjos compartits. De fet, quan el Consell Assessor de la Diversitat Religiosa es va plantejar quin document tercer podien fer, la pregunta és quin valor, en els que aquí estem asseguts, considerem que des de les nostres respectives tradicions religioses i espirituals és preeminent, és valuós, és significatiu. I no va haver-hi dubte. Fins i tot un dels nostres representants que s'ubica en allò que en diríem l'humanisme ateu considera que el valor de l'hospitalitat és en si mateix valuós i que és essencial fer-ne pedagogia a les societats. Per tant, contra aquelles tendències a considerar no hi ha possibles espais de trobada, no hi ha possibles esferes d'intersecció, cada tradició religiosa és un univers tancat sobre si mateix, una esfera closa sobre si mateix, no és veritat. Hi ha valors compartits. Naturalment que hi ha molts elements que ens diferencien els uns dels altres. Són evidents en els rituals, en la dogmàtica,
en els modes de comprendre la relació amb la natura, la relació entre masculí i femení, la relació amb la tècnica, la comprensió del naixement, la comprensió de la mort, en la moda de comprendre l'esfera del diví, en la moda de comprendre el judici final, hi ha grans distincions. Però també és possible veure allò que uneix. Jo crec que en societats de la nostra característica, on l'emergència de la pluralitat és un fet evident, irreversible i en tendència a ser més evident, és també absolutament pertinent esbrinar, explorar aquests camps d'intersecció axiològica. Un d'ells és l'hospitalitat. Llavors, com vam procedir? Vam procedir al següent mètode, no? Tractem de veure què diuen els textos sagrats de les respectives tradicions espirituals i religioses que hi ha a Catalunya respecte al deure d'acollir l'altre estrany i vulnerable. Què diuen? Ho formulen com un imperatiu, com un desig, com una exigència d'humanitat? Encara que el mot fos distint, encara que la paraula sigui distinta, el cas és que vam observar que en les diverses tradicions espirituals i religioses hi ha textos explícits que fan referència al deure, a l'exigència, a l'obligatorietat de no ser indiferent a aquell que arriba, a l'hoste. Això ho vam expressar breument en textos de la tradició cristiana, jueva, islàmica, la tradició bahai, la tradició budista, la tradició taoista, la tradició confuciana, les diverses tradicions que expressen els seus textos aquest imperatiu. Bé, això no vol dir que jo ara passaré una per elles, per cadascuna d'elles, identificant aquests textos sagrats, la seva riquesa, la seva bellesa, i mostrar quines perípoques, quins fragments es refereixen especialment a l'imperatiu de l'hospitalitat, sinó que naturalment en faré una síntesi. Però vull que entenguin que la matriu d'aquest text és essencialment plural. Fins i tot aquelles tradicions que són molt minoritàries numèricament a Catalunya i molt desconegudes per gran part de la ciutadania, fins i tot aquelles tenen textos sagrats en els seus respectius corpus que es refereixen a l'imperatiu d'acollir, d'atendre el qui és l'hoste, l'altre, l'estranger, l'estrany. Això és un element bàsic a dir. Això és un element bàsic a dir. Llavors el que a mi em pertoca sobretot és subratllar en què consisteix això, aquesta pràctica de l'acollida. I això és el que em referiré ara. Per tant, intentant sumar aquestes diverses reflexions de les diverses tradicions, a què s'està referint l'hospitalitat. Després em referiré als obstacles, per què ens costa tant hostatjar l'altre, rebre'l, acollir-lo, interaccionar amb ell, aprendre del seu viatge i aprendre de l'hoste, per què ens resulta tan difícil. I finalment, quins beneficis es deriven de la pràctica de l'hospitalitat. Aquesta reflexió és d'una urgència tan necessària al nostre país. La crisi dels refugiats salta a la llum pública el mes de setembre, específicament refugiats sirians. És de lamentar la paràlisi de l'administració pública de l'Estat espanyol en la recepció dels refugiats sirians. Senzillament és un escàndol en relació a la intervenció, a l'obertura i a l'hospitalitat que han desenvolupat altres estats membres de la Comunitat Europea. Sobretot si tenim en compte que la sensibilitat majoritària de la societat civil és d'acollir, és de rebre, és d'obrir les portes, és de no romandre indiferents al sofriment de l'altre. Per tant, encara és més paradoxal, per no dir ens causa més estupefacció, aquesta extraordinària paràlisi, lentitud
y gasivaría a la hora de acollir a los que están en situación de extrema vulnerabilidad y en supliquen ser acollits. Bé, ¿quines son las claus de este concepto? Cuando hablamos de hospitalidad, nos referimos sobre todo a una virtud, a un valor, en la que es fácil identificar dos figuras: la figura de l'anfitrió y la figura de l'hoste. Entenem per anfitrió aquel que es disposa a acollir a casa seva algú que truca a la porta. Aquest és l'anfitrió. Són bons anfitrions? Quina qualitat d'acollida donem als que arriben? També és interessant constatar que quan l'anfitrió ha estat hoste, sap quin pas s'hi dona a la intempèrie. Sap quin pas s'hi dona en terra estranya. I aquesta memòria del pa que s'hi dona el fa ser molt més acollidor i solidari respecte a l'hoste que li truca a la porta. Qualsevol cas, l'anfitrió és el que acull. I l'hoste és el que truca a la porta per desitjar ser acollit. No és una relació simètrica. No és simètrica la relació d'hospitalitat o d'acollida. Hi ha algú que és l'hoste, que està en una situació de vulnerabilitat, no marxat perquè volgués, guerra, gana, despotisme, tirania, pestes, hi ha diferents raons, no ha marxat perquè volgués. Per tant, l'hoste està en una situació d'extrema o de greu vulnerabilitat i se suposa que l'anfitrió és aquell que disposa d'uns recursos, d'unes infraestructures, d'una disponibilitat per poder acollir l'hoste que truca a la porta. També vull fer veure que aquests dos papers s'intercanvien. L'anfitrió pot haver estat hoste en el passat o en el futur tal vegada ho serà, qui sap. I l'hoste pot haver estat anfitrió en el passat o en el futur. És interessant constatar que nosaltres, especialment durant dècades, vam ser acollits i hostatjats. De la mateixa manera que altres avui ens supliquen ser hostatjats a casa nostra. Per tant, aquests dos papers no són petris ni fixos, sinó que s'intercanvien. En ocasions juguem el paper de rol, el rol d'hoste, i en ocasions juguem el rol d'anfitrió. Qualsevol cas, la pregunta és si estem a l'alçada de ser anfitrions de qualitat i si l'hoste realment és acollit dignament allà on truca la porta. Què consisteix l'hospitalitat? L'hospitalitat en les tradicions espirituals i religioses es dibuixa com un imperatiu, no com un desig, no com una opció, no com una espècie de, diguem-ho així, luxe, sinó com una exigència. Has d'acollir. Una altra cosa és que els membres d'aquestes tradicions espirituals i religioses realment visquin amb coherència els seus textos. Aquesta és una altra qüestió. La incoherència es dona entre els membres de les tradicions religioses i també entre els membres dels qui no ho són. Però els textos parlen explícitament. Has d'acollir. No és una opció. És un deure. És un deure. I per què és un deure? Perquè s'entén que és un deure d'humanitat. L'altre, per poder subsistir, necessita ser acollit. Per poder desenvolupar-se, necessita ser acollit. Per tant, l'anfitrió té el deure d'acollir. Voldríem dir que el contrari de l'hospitalitat és la indiferència. És mirar una altra banda. És fer oïdes sordes. És fer veure que ningú suplica entrar. Això seria l'antinòmic de l'hospitalitat, la indiferència.
Y allá donde hay hospitalidad, hay práctica de la deferencia. Tú contas, tú vals, a tú te incluem dins de la nuestra comunidad. Pero eso sí, sin voluntad de desfer-te como ésser humà, ni de desfer-te culturalmente, ni de desfer-te lingüísticamente, ni de desfer-te religiosamente. S'imaginen una hospitalidad que la condición de ser exercida fos la desintegración de l'hoste, ¿de quina hospitalidad hablaríamos? Yo l'acullo a vostè, pero ha de renunciar a la seva llengua materna, ha de renunciar al que creu, ha de renunciar al seu sistema de valores, ha de renunciar a tot allò que estima, y llavors l'acollim. ¿De quina hospitalidad parlem, aleshores? De una hospitalidad tan condicional que ya no tiene valor. Porque la hospitalidad tiene valor cuando acull l'altre incondicionalmente y permet que l'altre sigui altre a casa. Y eso es muy complejo. Permetre que l'altre sigui altre a casa. Entonces, la hospitalidad es una práctica de acollida que es dibuixa como una exigencia, como un imperativo. Y el deure de acollir. ¿Qué ocorre como consecuencia de esta práctica? De la práctica de la acollida, que es el que probablemente también en este programa de parejas interreligiosas y lingüísticas, muchos han podido experimentar en primera persona. ¿Qué ocorre? Que se transforma l'anfitrió y se transforma l'hoste. Cuando acollim algú a casa, algú diferent, lingüísticamente, culturalmente, religiosamente, étnicamente, cuando acollim a casa algú diferent, això ens transforma. Transforma la mirada, transforma la perspectiva, amplía la nostra ment. Som molt més cosmopolites, menys provincians, tenim molta més capacitat de comprendre l'altre i el nostre món tan esquifit culturalment s'obre. ¿Qué ocorre, en cambio, cuando només acollim aquel que es del clan, de la tribu? Que el nuestro món mental es va esquifint como el cap d'una agulla. La nuestra capacidad de comprendre l'altre, la nuestra capacidad de viatjar molt lluny sense moure's de casa, queda reduïda a zero. Per tant, el primer benefici de la práctica de l'acollida es que l'anfitrió creix, amplía la seva ment. De tal manera que, a mesura que acull l'altre, creix humanament, amplia perspectiva, descobreix un món que és el que està més enllà del seu món tribal, del seu món clan, del seu món lingüístic, religiós. Què és el que passa amb una interacció amb una parella interreligiosa i amb una parella lingüística? Que hi ha un aprenentatge mutu. Però és que, a més, també surt beneficiat l'hoste. Perquè l'hoste, en la mesura que és acollit, té aquell marc de xupluc necessari per poder viure amb mínima dignitat com a ésser humà. Era fàcil veure que per l'hoste és beneficiosa la pràctica de l'hospitalitat. I tant. D'estar en un camp de refugiats que fa un fred terrible, que no hi ha condicions higièniques ni de salubritat, està acollit en un país on té infraestructures per aixoplugar nens, dones, persones en condicions molt diferents, és evident que l'hoste surt guanyant. Però i l'anfitrió? L'anfitrió eixampla la seva ment i creix en humanitat. Supera el seu ancestral provincianisme i la seva tendència endogàmica a tancar-se sobre si mateix. Per això és tan valuós el prefix inter. Ara imaginin que, a més d'interreligiós i interlingüístic, aquesta parella és intergeneracional, una nova riquesa. Perquè la trobada entre la persona gran i la persona jove representa també un enriquiment per a ambdós. La manera com parla la persona gran, el sistema de símbols que té el cap, els adagis, les frases fetes, la història viscuda, los paisajes que té integrats en la seva vida. Tot això no ho troba un noi de 18 anys quan la seva parella lingüística interreligiosa té 18 anys. Hi ha una unitat generacional amb algunes diferències.
Per tant, la riquesa no només és entre la interreligiositat o l'interlingüístic, sinó també l'intergeneracional. El drama és quan ens acostumem a que els nens dinin només amb els nens, que els adults només dinem amb els adults, i la gent gran als geriàtrics es va consumint amb la gent gran als geriàtrics. Actitud monogeneracional, endogàmica, pèrdua extraordinària de riquesa per un país. Pèrdua extraordinària de riquesa intangible per un país. Bé, aquests són els beneficis per l'anfitrió i per l'hoste. Però hem de fer un pas més. I hem d'intentar identificar, i això ho vam fer en les converses que vam tenir al llarg de la gestació del document, sobre els obstacles. En començar he dit que la diversitat és un do, però també és una tasca. No és fàcil viure amb l'altre. No és fàcil conviure amb aquell que no participa del meu sistema de signes, de creences, de símbols, de valors. No és fàcil. Seria d'una ingenuïtat romàntica dir que això és molt fàcil. Això és una bassa d'oli. No, escolti, això és molt complex. El que passa és que no és impossible, però és molt complex. Jo crec que ja s'ha acabat el temps de frivolitzar la diversitat, de plantejar-ho com un joc senzillament en què amb pocs esforços ens entendrem. Jo crec que fan bé les administracions quan cerquen programes pioners per mirar de generar justament aquests passadissos, aquests camps de trobada entre uns i altres, perquè això és l'única manera de crear cohesió, allò que en diem un llenguatge més col·loquial, fer país, fer teixit, fer país. Quins són els obstacles? N'hi ha molts. No em referiré als obstacles econòmics, no em referiré als obstacles estructurals, que també en tenim, i molts, i que generalment són el gran argument contra la pràctica de l'acollida. El gran argument es limita a lo econòmic i estructural. I no és un mal argument. Però jo em definiré altres obstacles que tenen més a veure amb les actituds. Vol dir, fins i tot en el cas que disposéssim d'una gran reserva d'estructures i d'una gran reserva d'economia, cosa que no és veritat per raons òbvies, fins i tot en aquest cas, podria ser que l'hospitalitat no es practiqués perquè manquen les actituds en els ciutadans per practicar-la. Llavors jo em centraré en aquestes dificultats. Hi ha una primera dificultat a l'hora d'acollir l'altre i que per tant ens paralitza en aquesta dinàmica de l'acollida, que és el desconeixement de l'altre, la ignorància de l'altre. Qui és? Què vol? Quines intencions té? Em farà mal? L'anfitrió és vulnerable. La seva casa és vulnerable. Es pot cremar, es pot maltractar, pot morir. Per tant, és lògic que la por a l'altre que desconeix el porti molt sovint a l'hermetisme. I només obrir la porta a aquell que són dels seus. Aquest sí que li obro la porta, és dels meus. I per tant estic en un territori apamat. Sé què vol, sé què espera, sé com parla, sé què menja, sé quant de temps està, sé quines intencions té. Li obro la porta. Però quan desconec l'altre, obriré la porta d'aquest recinte de privadesa que és casa meva? O això ho preservaré màximament de l'altre estrany i de l'altre desconegut? El desconeixement és el primer i grandiós obstacle a la pràctica de l'hospitalitat. I de desconeixement en tenim molt. Immens. Cada setmana tinc davant meu 300 estudiants. Estan acabant l'educació superior. D'aquí dos dies estan contractant persones amb una empresa. Estan exercitant la seva feina en un hospital, en un diari, en una escola, a la universitat. I desconeixen profundament la diversitat de tradicions religioses i espirituals que hi ha al país.
amb prou feines coneixen la d'origen familiar i ignoren profundament les altres 12, si partim de l'esquema de les 13 tradicions espirituals i religioses rellevants, diguem-ne, a Catalunya. Això vol dir que a més desconeixement, més preservació, més tancament, més hermetisme. Mirem un costat positiu. A més coneixement de l'altre, més obertura. Perquè un sap a què atendre's. Coneix la seva riquesa i la seva mancança. Allò que ha portat i allò que li manca. D'aquí es dedueix clarament per mi un axioma. El deure de potenciar el coneixement públic. Subratllo, públic de les tradicions espirituals i religioses. Si no, l'hospitalitat és molt difícil entre universos religiosos. Però és que hi ha encara una altra dificultat. Si només fos el desconeixement, són els prejudicis, que molt generalment venen atiats per aquest desconeixement. Aquests judicis anticipats que fem de l'hoste, abans d'obrir-li la porta, només mirant-lo per la petita finestreta, ja no li obrim la porta perquè fem una sèrie de judicis anticipats sobre l'altre. Com que és jueu, aleshores, com que és budista, aleshores, com que és musulmà, aleshores. I per tant, aquests judicis anticipats que fem sobre l'hoste amurallen l'anfitrió tancat a casa seva. I només permet obrir la porta d'aquells que fa un judici positiu, també anticipat, sense coneixement de la realitat. Llavors, els prejudicis tant més augmenten, tant més creixen, tant més es desenvolupen en espiral, com més ignorància hi ha entre el teixit social o la ciutadania. Quan hi ha coneixement, és més fàcil desendreçar o desestructurar els prejudicis. Però quan hi ha ignorància, els prejudicis són engullits, propagats, manifestament explicitats, diaris, publicitat. Quan hi ha coneixement, els prejudicis són desintegrats. Per tant, hi ha un segon obstacle. No només lamento que no sàpiguen, referint-me ara als meus estudiants, lamento que a més surten amb unes ulleres que són com prejudicis instal·lats als seus ulls que no els permeten veure l'altre tal com és, sinó que els veuen des d'aquests prejudicis. I si són negatius no hi ha interacció possible. Qui interacciona amb algú que fa un judici negatiu abans de conèixer-lo? De construir prejudicis. És la segona tasca urgent. Potenciar el coneixement públic de construir prejudicis davant de l'altre. Hi ha una tercera dificultat, que també és superable, però que les hem de conèixer. No? Hi ha una tercera dificultat en la pràctica de l'acollida, que són els ressentiments històrics. El ressentiment sempre és una emoció que té a veure amb una ferida que va tenir lloc al passat. Allò que en diem una ferida biogràfica. Es va cometre un mal, aquest mal va quedar dins i torna cíclicament la mossegada d'aquest mal. Torno a sentir, ressentir, torno a sentir aquest mal que em van causar. Com rebré a casa meva aquell que en el passat em va causar un mal? O ell o els de la seva tribu. O ell o els del seu grup. A vegades el ressentiment no és cap a l'altre en concret, és cap a un col·lectiu. Tu ets d'aquells. Sí, però jo no hi era. És igual, ets d'aquells. I per tant hi ha un judici negatiu del particular perquè forma part del col·lectiu. I això indisposa a rebre'l. I dic per raons històriques. De tal manera que les ferides que han tingut lloc en el passat, entre pobles, nacions, estats, tribus, comunitats, les ferides que han tingut lloc en el passat
y que no han estat curades tornen cíclicament y no em permeten acollir l'altre. Aquest aquí no serà acollit. Ah, no, per què? Perquè en el passat els seus avis ens van fer mal. Si no es purguen aquests ressentiments històrics, es cronifiquen i incapaciten l'anfitrió per acollir l'altre. Això pot passar entre col·lectius molt diferents. Allà on hi ha hagut ferides, senzillament. A qualsevol lloc del món podem identificar, que tenim un mapa de la diversitat religiosa, Catalunya, que es va renovant, doncs un mapa de ressentiments. Aquest col·lectiu està ressentit amb aquell. Per tant, serà molt difícil que l'aculli, que el rebi, que tinguin una relació de convivència. Fixeu-vos que no és el mateix ressentiment que prejudici. El prejudici és un judici anticipat. En el ressentiment hi ha hagut una història dolorosa prèvia. És el que pot passar abocant la memòria del Tercer Reich, judaïsme i Alemanya. No? És el que pot passar a Irlanda Nord, catòlics i protestants, palestins i jueus. Per això és tan valuós trobar-nos espais inter. I dius, mira, en aquest equip de futbol juguen blancs i negres. El famós experiment de Nelson Mandela amb la selecció de futbol de Sud-àfrica. No? O aquella experiència d'una coral on canten nens jueus i nens palestins i junts fan una obra d'art meravellosa que es diu música, que ens extasia. És possible això, sí. Però s'han de superar prejudicis i ressentiments. I els prejudicis estan enquistats i els ressentiments també. I a vegades s'augmenten de dimensions. Aquests aquí no els rebrem. Per què? Perquè en el passat. Bé, aquests obstacles són superables, sí, però és important identificar-los. Finalment, hi ha un últim, que té a veure també amb la dificultat, que és el temps i l'espai. Aquest ja no és tan actitud. La pràctica de l'hospitalitat sempre té a veure amb oferir un temps a l'altre, donar el temps a l'hoste i donar-li un espai de qualitat. Allò que en diríem un lloc en el món. En els rituals de l'hospitalitat, l'anfitrió dona temps. Un dels filòsofs jueus més interessants que ha reflexionat sobre l'hospitalitat, n'hi ha dos, Jacques Derrida i Emmanuel Levinas. Jacques Derrida té una obra molt bonica que és justament «Donner le temps», donar el temps. Això és el que fa l'anfitrió. L'acull i vol dir que disposa temps personal per l'altre. Perquè l'hoste vol explicar el seu viatge. Necessita ser cuidat. I això vol dir temps. Temps que no tenim. Temps que no tenim. Per tant, en societats hiperaccelerades, la pràctica de l'hospitalitat és certament difícil perquè per ser d'hospitalari, un ha de donar temps a l'altre. Que és el temps que pot donar una infermera o un malalt que acaba d'arribar a una planta o una voluntària, doncs, un nen que necessita reforç escolar al Raval de Barcelona, aquestes persones estan donant temps. Temps i talent a algú altre. I donant-lo, acullen. I acollint, fan possible la cohesió social. Tenim un exèrcit d'anònims que donen temps gratuïtament. Un exèrcit d'anònims. Afortunadament. Però és que també és donar espai. Clar, acollir l'altre, sempre l'altre necessita un espai. Necessita un aixopluc. És a dir, una acollida que vol dir deixar l'altre a l'intempèrie al mig d'una plaça, amb unes condicions de salubritat zero, amb un espai infecte, quin tipus d'acollida estem parlant? Quin tipus de qualitat d'acollida té això? L'acollida requereix temps que dona l'anfitrió i espai que cedeix a l'altre. I això ens exigeix molt perquè ens fa pensar en com de saturats tenim els espais i com de poc temps tenim per l'altre. I com ens desendreça l'aparició de l'altre, com cautitza els nostres temps tan sumament regulats i els nostres espais tan sumament calculats. I l'hoste és una novetat que requereix temps i un lloc. Temps i lloc. Alguns filòsofs fins i tot
distingeixen entre espai i lloc, entenent per lloc un àmbit càlid, un àmbit de protecció, una esfera on aquella persona pot expressar la seva intimitat i pot viure a redós de la intempèrie. Precisament això no és una plaça pública, ni és un camp de refugiats, ni és un conjunt de tendes de campanya. Això són espais impersonals, de qualitat ínfima, que en relació a no tenir això és alguna cosa, però en relació al que hauria de ser és molt poc. Bé, concloc. Aquesta reflexió sobre hospitalitat, on he intentat mostrar primer que és un valor punt de trobada entre diverses tradicions espirituals i religioses, imperatiu, ètic, que deriva de totes elles, xoca amb alguns obstacles que hem de ser capaços d'identificar, que hem de ser capaços de transcendir, de vèncer, però a la vegada té, i amb això vull concloure, uns enormes beneficis. Uns enormes beneficis. Hi ha una sèrie de ciutadans que l'hospitalitat la veuen no pels seus beneficis, no, sinó perquè entenen que és un imperatiu d'humanitat. És a dir, que encara que ens perjudiqui, encara que signifiqui alguns sacrificis, és un imperatiu d'humanitat. Vol dir que si deixéssim de practicar aquest imperatiu, podríem mirar-nos al mirall i en lloc de veure un ésser humà, potser veure un monstre. Aquests no els hi cal la persuasió a través dels beneficis, no els hi cal, perquè ho viuen com una convicció. És això que en diem l'ètica de la convicció. Hi ha moltes persones, creients i no creients, per les quals l'hospitalitat és una convicció. S'ha de fer, i no en parlem més, per una exigència d'humanitat. Molt bé. Però hi ha un gruix important que practica la indiferència, que mira una altra banda. I per aquests és essencial mostrar els beneficis que té, perquè aquests no tenen la convicció arrelada. El que té la convicció no cal persuadir-lo, ja la té. Però el que és més que hospitalari hostil o indiferent, aquest se li ha de mostrar què passa quan no se n'és o què passa quan se n'és. Perquè vegi què deriva d'aquestes pràctiques. Molt sovint un valor, saben quan es reconeix? Quan falta. El valor salut. Quan un se n'adona que verdaderament és molt important estar sa? Quan està enllitat 6 mesos, no es pot aixecar, li fa mal tot. I diu, realment això està sa? És tan valuós. Quan valorem la pau social? Quan hi ha conflicte. Avui en el barri de Gràcia es valora més, molt més la pau social, molt més que a Sants, Sant Gervasi o Pedralbes. Perquè això de que tinguis pau social, de que puguis deixar un vehicle i no te'l trobis cremat, de que puguis anar a l'escola sense por, de que puguis anar a un restaurant sense por, això de que visquem la pau social i la llibertat de moviments, això es valora especialment quan manca. Llavors, ara imaginem que manca l'hospitalitat, que no n'hi ha. Les conseqüències són desastroses, especialment, òbviament, per l'hoste. La conflictivitat és desastrosa. La violència i l'agressivitat social és immensa. Un pot persuadir a l'altre allò que en diem argumentant a contrario. Mira què passa si tots tanquem la porta i ningú acull ni ningú rep. Mira què passa. Doncs que ens convertim en una societat de la vigilància i dels murs i de la por davant de l'altre. Anem a l'argument positiu. Mira què passa, en canvi, quan s'acull a l'altre, que porta el seu talent a la societat, que se sent partícip, que hi ha pau social, que tu aprens coses que no sabies d'aquest altre, des de gastronomia, indumentària, a llengua, o a sistema de símbols i creences, i que la societat és més compacta, és més cohesionada. Per tant, el que té convicció de l'hospitalitat no cal fer-li un discurs. Però el qui no la té, i són molts els qui practiquen la diferència, cal fer-li veure què passa
si tots practiquem la indiferència, quin és el resultat final d'aquest procés? O bé què passaria si en lloc de el nombre de parelles lingüístiques que tenim o de persones que acullen l'altre a casa seva o en l'organització que governen fossin moltes més, que tindríem molta més pau social i creixeríem molt més tots en humanitat. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, moltíssimes gràcies, doctor Torralba. Ara teníem previst un espai en què amb tranquil·litat puguem o plantejar preguntes o de vegades no cal que sigui una pregunta, no? Arrel del que ha expressat el doctor Torralba, doncs algun comentari o alguna inquietud, algun dubte, diguem-ne com vulgueu, una reflexió. Per tant, us convido a que si ens assenyaleu qui té interès, anirem conduint aquesta estona. Un darrere l'altre, per això. Se'm sent bé? Sí. Quan parles de que s'ha de convèncer aquest gruix gran de la importància, com ho podem fer? Perquè aquesta és la tasca que intentem fer diàriament. Vinc des de Lloret, però és complexa aquesta tasca. Com creus que podríem fer per continuar treballant? Gràcies per la pregunta, perquè és la pregunta més pertinent, com trencar la indiferència. La indiferència creix, la indiferència és molt visible, en aquest cas particular. El tancament en la pròpia vida ja té prou problemes. Allò que deia Voltaire, en el final, cultivar le petit jardin, el petit jardí de casa meva. El que passa fora d'aquest petit jardí. Llavors, com fer veure que tot és interdependent? La gran categoria és la interdependència. Escolti, el seu petit jardí depèn de l'oxigen. Si està brut perquè estan cremant 1 milió de pneumàtics, això l'afectarà, encara que sigui 600 quilòmetres d'aquí. El seu petit jardí depèn de l'aigua. Si no plou, no tindrà ni una flor. El seu petit jardí depèn dels veïns. Si té veïns que tenen un gran desig de robar-li tot el que té, haurà d'emmurallar la casa com si fos un búnquer. El que ens falta és el concepte, assumir fons, la idea de xarxa. Un no pot separar un nus del conjunt de nusos de la xarxa. I encara vivim molt amb una mentalitat, amb un paradigma, que això és meu, això és el meu món, això són les meves necessitats, això és la meva vida, que hi ha els altres. I que mirin de no molestar, que no estorbin. Te'n falta aquesta noció d'interdependència i d'ètica pública. Llavors, clar, això ho veiem tots. El tema és com procedir en això, com fer això, com passar de la indiferència a la deferència, que és canviar una lletra pràcticament, de la no deferència a la deferència. Doncs una manera és jornades d'aquest estil, és la complicitat dels mitjans de comunicació, és el boca orella, és mostrant els beneficis que té l'hospitalitat. Tot allò que aprens com a hoste, tot allò que aprens com a anfitrió. El que passa és que el bé és molt més discret que el mal. El bé és discret i el mal és molt sorollós. Per tant, aquestes experiències
de acollida, de diàleg interlingüístic o interreligiós, que són reeixides i que s'haurien d'exportar al conjunt del país i a altres països de la Comunitat Europea, és una experiència de bé, discreta i poc sorollosa. En canvi, el mal és molt sorollós, extraordinàriament eixordant. Llavors, l'única forma que tenim de mostrar això és propagar-ho amb els instruments que tenim i mostrar els efectes positius que té aquesta pràctica de l'acollida o de la relació inter. Comptar especialment amb la complicitat de les xarxes i amb la complicitat dels mitjans de comunicació que fan visible que això existeix i que això que existeix és bo i beneficia la ciutadania. No tenim més, però el convenciment i la complicitat amb els altaveus socials, polítics i mediàtics. Podria plantejar una qüestió que jo diria que és absolutament pertinent al tema. Arriba un moment que el convicte no ens genera cap problema, sinó que és aquell que no ho és, i per tant ens fa falta convèncer-lo del benefici. Diria que s'ha exposat prou clar i que de beneficis en té. No sé si un dels problemes que potser tenim és que aquest benefici ens és... les dificultats, diguem, a l'hora de transmetre el benefici és que necessàriament sembla que és un benefici que no és a curt termini. I aquesta diria que és una dificultat a la que ens enfrontem. No? Sobretot pensem que probablement fins i tot aquell que està aturat té la capacitat teòrica d'entendre que és una situació beneficiosa aquesta hospitalitat de qualitat. Però per molt que ho entengui conceptualment, i a curt termini ell es troba que està aturat i veu com un competidor el que acollim. Llavors, no sé, era un planteig, no? Potser si ho sapiguéssim ja ho faríem, no? Però quins mecanismes podem tenir per convèncer aquell que té aquesta urgència? O fins i tot pensem amb els pares preocupats perquè, no sé, la seva filla està enamorada d'un musulmà, no? I comença a tenir uns temors a curt termini, diguem, per ells molt perentoris, no? Què podem fer per resoldre les urgències, diguem, a curt termini? Sí, gràcies, Raül, per la pregunta. Sí, hi ha una sèrie de lògiques que a curt termini és difícil veure els seus resultats. Una és aquesta, però també és, per exemple, les anomenades ecopolítiques, no? Ecopolítiques o polítiques verdes o polítiques mediambientals, no? A curt termini, doncs és difícil veure els seus efectes. No? Ara, si un pensa en les generacions futures, doncs, home, de totes maneres, reciclar, tenir cura de l'aigua, tenir cura de la biodiversitat, tenir cura de l'oxigen, a curt termini jo llenço les escombraries totes barrejades i me'n surto abans que el ritual de la separació. No? Però aquest pensar a curt termini generalment és pensar malament i pensar molt en clau ególatra o tribal. El pensar que té futur és el pensar a llarg termini. És això que avui anomenem molt l'ètica de les generacions futures. No només ens ha d'interrogar com vivim ara i aquí, com ens portem amb els altres, com ens relacionem amb la naturalesa o amb l'hoste, sinó quin tipus de món deixem als qui vindran després, els fills de les persones que hi ha aquí, els nets o els besnets, no? I llavors això sí que pot justificar certs sacrificis, no? O certes sobrietats o certes abstinències, no? Jo de totes maneres voldria consumir molt més, però compte. Jo de totes maneres, a mi ja m'està bé això i a curt termini tinc un goig immediat, sí, però això va foradant o va perforant o va fent encara més conflictiva la relació amb el medi ambient o la relació amb l'altre, no? Si això hi sumem que molt sovint els qui prenen decisions estan sotmesos especialment al cribatge electoral i per tant
volen que hi hagi resultats immediats perquè precisament es pugui mantenir aquesta aliança amb l'elector, estem morts llavors. Estem morts. Perquè la mirada de fons significa fer-li entendre a l'elector que ha de fer una sèrie de sacrificis, no només pel present, sinó pels seus fills, pels seus nets i per allò que volem que sigui aquest món d'aquí 100 o d'aquí 50 anys. No? El curt termini mata. I aquí veiem molt sovint més els obstacles que els beneficis. No? I en canvi els beneficis són a llarg termini. No? Això ho veiem també amb l'exemple familiar. No? Aquella mare que dedica temps, diners, sacrificis personals en recollir aquest nou nat que és el seu fill que ja ha portat a la seva panxa durant 9 mesos, si pensés a curt termini, diria, escolta, això no val la pena. Fins que aquest nano tingui la formació i finalment es pugui emancipar i finalment pugui tenir un habitatge propi. Mare de Déu com ha de ploure fins que això és realitat. Si pensés a curt termini, adéu maternitat i adéu paternitat, perquè això és una aposta a llarg termini. I a més, amb molt risc. No tinc cap garanties que se'n surti. O sigui, el curt termini ens destrueix. Ens destrueix familiarment, ens destrueix institucionalment, ens destrueix políticament. I per tant hem d'introduir una lògica del llarg termini i d'entendre que a poc es fan les grans coses, que el nen no creix estirant-li el cap. Necessita menjar un dia i un altre dia i transmetre-li, llegir-li contes i va creixent integralment. De cop és impossible, com una planta, no arriba a ser un roure de cop. Necessita molts anys. Ens falta aquesta mentalitat del llarg termini, la paciència del temps. No? Davant, sí. Hola, bon dia. Bon dia. Primer tot m'ha agradat molt la intervenció i em penso que és una relació a la interculturalitat des de la religió molt interessant, no? I aquesta metàfora de l'hospitalitat i l'anfitrió la trobo molt... Deia que m'ha agradat molt la intervenció, jo penso que és una aportació molt interessant a la retòrica de la interculturalitat i que aquesta metàfora entre hospitalitat i anfitrió és una aportació pedagògica molt interessant, sobretot per fer entendre en aquests indiferents, diguem-ne, no? Amb un llenguatge molt més planer, diguéssim, el que a vegades des del món acadèmic quan es tracta aquest tema, doncs es fa a vegades molt complicat de traspassar amb llenguatge planer a les persones, diguéssim, indiferents. No? De totes maneres, jo crec que tampoc hem de limitar el discurs a les bondats de la religió. Que és cert, o sigui, no és un tema de bons i dolents. Bueno, jo, en el cas, diguéssim, que en els casos que jo conec o que a vegades gestiono, ja m'agradaria trobar-me indiferents. El que passa que moltes vegades em trobo hostilitats. Hostilitats i molt fortes. Hostilitats que no només venen provocades, que també, pel desconeixement i per la ignorància, sinó també per algunes pràctiques religioses que atempten directament cap a drets fonamentals de les persones. I aquest és un tema, jo crec, que és una línia vermella molt clara i que d'alguna manera provoca també que tots els esforços que es fan cap a la integració, cap a buscar, diguéssim, maneres en què es cultivi el vincle, espais de trobada, diguéssim, entre diferents cultures religioses, a vegades tinguin reculades importants perquè doncs, surt a la llum, diguéssim, algun cas bastant sonat relacionat doncs, amb drets fonamentals, sobretot de dones o de nens, no? que són línies vermelles molt clares. No, no, gràcies a la intervenció, molt pertinent i permet il·luminar un aspecte que jo no he tractat,
però que en som molt conscients els mateixos membres del Consell Assessor de Diversitat, no? Que és el següent, no? L'hoste té drets i té deures. L'hoste també té deures, eh? I a vegades no els subratllem, no? Té drets, té el dret a ser acollit, té el dret a ser respectat, té el dret a la seva intimitat, té el dret a ser tractat humanament, té deures també, però. Quins deures? Aquesta és la pregunta, no? Doncs els deures que d'una manera democràtica ens hem donat a nosaltres mateixos els ciutadans, no? El que és evident és que no pot ser que emparant-se en determinades tradicions espirituals i religioses s'eximeixi d'aquests deures. Hi ha el bon hoste i el mal hoste, també. Com hi ha el bon anfitrió i el mal anfitrió. La casa és un ordre, allò que en diem l'economia, no? L'ordre de l'oikos, la casa, no? Llavors s'espera que aquell que arribi en aquella casa coneixi quina és la llei que regeix aquesta casa. Usos i costums, ritmes. Molt sovint això no passa. O molt sovint no només això, sinó que es vulneren valors bàsics, integritat física, equitat, principis bàsics de com es regula la casa. Llavors aquest és un element clau. Nosaltres vam identificar aquest valor, certament està en tots els textos, però en canvi hi ha grans diferències i algunes d'elles molt grans entre unes i altres tradicions. Llavors l'espai de convivència només existeix si hi ha uns mínims principis compartits, allò que en diríem un camp de terreny comú, acceptat unànimament per tots, anfitrió i hoste, i dins d'aquest marc comú respectar la legítima diversitat d'expressions, formes, manifestacions, llibertat expressiva, llibertat d'opinió, llibertat de credo, però partint d'un mínim terreny axiològic comú, que està nítidament expressat en els textos constitucionals europeus, no? Per tant, sí, té raó amb això, eh? És important subratllar que en ocasions l'hoste no fa els deures o a l'hoste no se li ensenya correctament quins són els deures de viure en aquesta casa. Posarem un exemple molt gràfic. Quan una persona entra en una institució, posem per cas una residència geriàtrica o posem per cas un alberg, hi ha uns mínims de neteja, uns mínims horaris, uns mínims de respecte a la integritat dels altres malalts, dels professionals que hi ha aquí, hi ha uns mínims. Vostè l'acollim i l'acollim gratuïtament perquè afortunadament hi ha una societat i un estat del benestar que pot per ara, no tenim gens garantitzat el futur, però pot per ara acollir-lo. Però vostè té uns deures. No pot agredir aquesta infermera. No pot agredir aquest malalt. No pot tractar d'una manera discriminada una dona pel fet de ser dona. I aquests deures s'han d'explicar, perquè si no la casa és molt vulnerable i es trenca. Es desendreça i no s'hi pot viure. Per tant, és un treball sumament complex, perquè a la vegada que hi ha l'hospitalitat com a lloc comú, podem observar que aquests mínims no sempre són igualment respectats i, per tant, hi ha d'haver un treball també des de les seves pròpies tradicions religioses de donar a conèixer quins són aquests valors compartits, quins són aquests principis mínims, quina és la manera de ser de la casa, perquè admetent que puguin haver-hi habitacions amb tons, músiques, formes, cultes molt diferents, hi ha uns mínims, vostè parlava de línies vermelles, que no poden ser transgredits en cap cas. Complexa la qüestió, però absolutament necessària que aparegués. Bon dia. Volia continuar sobre el tema, abundant sobre el tema de l'hoste, la figura de l'hoste en si, i reflexionar una mica si l'hoste és igual, per exemple,
quan la postguerra espanyola van marxar, els espanyols que van marxar a França o a Alemanya, o per exemple, si marxen al Marroc o a Sud-amèrica, no? Perquè per exemple, jo he viscut als anys 90, vaig viure 7 anys al Marroc i allà vaig aprendre doncs, vivint allà doncs, el tamàsic i l'àrab, però vaig veure que la majoria d'espanyols que vivien allà ja s'apanyaven amb el francès o amb l'espanyol. I diguem que d'alguna manera aquesta exigència també que de la nostra societat se li demana i doncs hi ha alguna relació, diguem, asimètrica que fa que allà no sigui exigible un espanyol, per exemple, doncs que aprengui l'àrab o el tamàsic. O quan venen aquí la immigració que hi ha hagut dels anys 90 fins ara de Sud-amèrica, doncs ens exigeix una sèrie de coses que quan l'espanyol va cap allà dona per fet que és a casa seva. No? Per tant, crec que també caldria una reflexió sobre això i si pot aportar-me alguna cosa. Gràcies. No, gràcies també per la pregunta. La simetria de les exigències no és el mateix, és evident. En tots els sentits, jo he viscut a Dinamarca, quan un arriba a un país com Dinamarca hi ha unes exigències, perquè la mateixa ètica pública te les exigeix, que no et passa vivint a l'Eixample de Barcelona. És a dir, i generalment no hi ha reciprocitat. No? Llavors nosaltres tenim un model de societat, que és una societat oberta, on hi ha uns drets reconeguts, on hi ha uns deures cívics, i el que hem de donar a conèixer és vostè on arriba, a quina casa arriba. A quina casa arriba. Que quan jo vaig a casa seva hi ha unes altres exigències, d'acord? Però nosaltres no hem de ser mimètics, no? Ni menys encara venjatius. Ja que a casa meva em vas tractar així, ara veuràs com et tractaré jo aquí. El tipus de lògica és aquesta, no? Afortunadament, una societat oberta és una societat que respecta les llibertats de pensament, de consciència, de credo, de moviment, d'estat civil, que hi ha molts llocs al món que en les seves bases constitucionals no hi ha llibertat ni de creences, i tant. Hi ha moltes persones que són perseguides a molts llocs al món senzillament per ser cristians. Ara, això vol dir que quan aquella persona arriba a un país obert on hi ha llibertat de creences, ha de ser perseguit? No, aquí respectarem aquesta llibertat de creences, perquè és un actiu valuosíssim del país. Encara que vostè en el seu país persegueix els que no són de la religió oficial. Això se'n diu una societat oberta. Ara, una societat oberta té sempre dificultats i té molts enemics, endògens i exògens, i ha de saber trobar mecanismes per defensar-se dels enemics endògens que la volen destruir des de dins i dels enemics exògens que la volen destruir des de fora. Però sí, és veritat, no sempre hi ha una simetria, proporcionalitat entre el que s'exigeix a un lloc o a l'altre. No és el mateix el que s'exigeix per entrar als Estats Units o per entrar a, per exemple, a Israel, sé de què parlo, que per entrar a Dinamarca o per entrar a França. No és el mateix respecte al coneixement del país, respecte als controls de seguretat, respecte al coneixement de l'idioma, ja no dic per tenir un contracte de treball. Hi ha grans diferències, no? Nosaltres hem de ser capaços de presentar el model propi, defensar-lo i no actuar per mímesi amb altres països mirant com sóc tractat allà quan hi vaig, no? Sinó que ens podem enorgullir d'un sistema d'acollida i un model de societat oberta que ens enorgulleix a tots, no? Amb tota la complexitat que té. Sí, jo volia comentar sobre, bueno, doncs que tenim una tasca important davant. Realment hi ha molta feina perquè, com deies tu, una de les primeres coses que cal fer és que ens coneguem, no?, amb l'altre. I bueno, conec forces experiències de voluntariat que fa, doncs, no sé, des d'explicar-te, des de clubs de futbol que tenen moltíssims nens d'altres països, i moltes vegades aquest voluntariat no està preparat. No sap massa com tirar endavant amb els problemes que es va trobant. Parlo de voluntariat, però també podríem parlar a les escoles o altres llocs. Per tant, penso que és molt important fer tota una tasca de sensibilització amb el voluntariat, amb la població en general, però també penso a l'administració pública. Crec que no hi ha tot el suport o no és una tasca que es pensa prioritària,
si el que volem realment és evitar o és que hi hagi aquesta pau social, penso que tindria que ser una tasca prioritària per part de l'administració pública. I veig que moltes vegades tots aquests voluntaris que estan treballant estan com molt sols. No sé des de quina manera això s'ha de fer, però bueno, penso que s'ha de tindre en compte. Sí, sí, per descomptat que s'ha de tenir en compte, perquè és aquest exèrcit d'anònims discrets que són agents que fan cohesió a la societat. No? O sigui, quan una noia agafa els ferrocarrils catalans, baixa de la Bonanova i va al Raval de Barcelona i va al Casal d'Infants i dedica 2 hores cada dimecres a un nen que acaba d'arribar del Magreb i li ensenya a llegir i escriure, aquesta feina, que no la veu ningú, aquesta feina fa cohesió social. És una pràctica d'acollida. Com a mínim això hauria de fer-se més visible. I després, naturalment, donar el recolzament simbòlic i en ocasions també estructural a les organitzacions que fan aquesta funció. No? Llavors, molt sovint ens adonem del valor que té això, com deia, quan manca. És exactament així. És a dir, quan manca, quan hi ha un incendi, fruit d'aquesta mala interacció, quan hi ha un conflicte, quan hi ha violència expressiva als carrers, llavors ens adonem del valor que té la convivència, la mediació, el diàleg, la superació de prejudicis, la inversió en aquest terreny. Home, el més intel·ligent és prevenir i el més intel·ligent és calcular què cal fer per evitar el foc al carrer. Què cal fer per evitar això? De vegades funcionem molt a posteriori. Això també ho veiem, per exemple, un altre fenomen, que és el fenomen dels cuidadors i les cuidadores no formals. No? Fa 2 setmanes era en una jornada a Madrid, Universitat Pontificia de Comillas, sobre les malalties neurodegeneratives i la pràctica del cuidar. Tot sembla indicar que entre l'any 2020 i l'any 2030 el creixement de persones que patiran una dependència és espectacular. Creixerà molt la gent gran i dins de la gent gran el subconjunt de persones amb algun tipus de demència que els farà dependents 24 hores d'algú creixerà. Algú es pensa que això ho pot, algú es pensa que això ho pot suportar l'Estat? Algú s'ho pensa, això? Doncs va arreglat si s'ho pensa. Ara, és evident que si això no s'anticipa i no es prenen mesures per donar suport a aquests cuidadors i aquestes, sobretot, cuidadores, centenars que n'hi ha al nostre país, moltes d'elles d'origen extracomunitari, llatinoamericà, africà, en moltes ciutats, aquí hi ha un problema gros. No? El curt termini no ens ajuda i després el suport que necessiten aquests cuidadors i cuidadores per fer una feina tan àrida i tan difícil que és atendre una persona 24 hores que pateix una demència senil, un Alzheimer o una dependència física total. No? Per tant, totalment d'acord, recolzar, tenir cura, donar suport a aquelles persones que generen cohesió, que practiquen l'acollida, ja sigui de persona gran i dependent, ja sigui d'un nen magrebí que acaba d'arribar i amb prou feina sap balbucejar una paraula en català. No? Aquesta noia està fent una obra social i que cal reconèixer, potenciar i visibilitzar. Francesc, em deixes afegir? Arrel de l'última intervenció, compartir amb vosaltres només que des de la Direcció General d'Afers Religiosos n'estem convençuts del que comentaves, no? És a dir, no només n'estem convençuts, sinó que hi estem treballant. Nosaltres, a la Direcció General, tenim en marxa un pla de formació que mira d'abarcar molts àmbits. Un d'ells és que anem fent arreu del país un curs per als treballadors públics del Govern de la Generalitat i dels ajuntaments d'aquest país per donar-los a conèixer aquesta diversitat religiosa, perquè en el treballar d'aquests en la feina que fan cada dia aquests treballadors públics puguin amb major plenitud atendre aquesta ciutadania que és diversa. Això, insisteixo, ho estem fent arreu del país, amb molt d'èxit, a més, perquè si alguna cosa ens motiva a treballar des de la Direcció General és que en Francesc Torralba ho comentava, és a dir, hi ha una gran desconeixença d'aquesta diversitat religiosa en el país, sí, però també sabem, per estudis que tenim, que en el nostre país hi ha
voluntat, hi ha ganes, hi ha interès de conèixer. Per tant, això ja és un, primer pas. Ho tindríem molt més complicat si, a més d'aquest gran desconeixement, no hi hagués interès. Hi ha interès i ens ho demostra, insisteixo, accions que fem. Per exemple, aquest curs que anem fent arreu del país per funcionaris, per treballadors públics, però tenim en marxa un conjunt d'actuacions. Pretenem arribar a tot el món dels treballadors o dels, monitors de temps lliure, monitors de menjador, que estan vivint diàriament aquesta diversitat i que no estan evidentment preparats. I els voluntaris també voldríem arribar-hi. I el personal que treballa als centres educatius del país també hi estem treballant, perquè vam fer una guia que els ha d'ajudar a gestionar aquesta diversitat en els centres educatius i l'estem donant a conèixer. I vam fer una guia per com gestionar aquesta diversitat religiosa en l'àmbit hospitalari i també l'estem donant a conèixer en els professionals de l'àmbit de la sanitat. I així et podria dir una sèrie de coses, no? El que passa que la feina és absolutament ingent. I a vegades, des de la Direcció General de Fets Religiosos, un té la sensació que el que fa és un granet de sorra enmig d'una platja, i això a vegades pot desanimar. Però jo, arrel del que deia fa un moment el doctor Torralba sobre que ens cal pensar més en el llarg termini, totalment d'acord. I voldria afegir-hi, també hem, tots plegats, ens hem de convèncer que per poc que fem, és molt important que ho fem. És a dir, davant de la temptació de dir és que puc fer tan poquet que no servirà de res, no ho faig, això també ho hem de superar, Francesc. És molt important que tothom es convenci que per poquet que fem, val la pena que ho fem. Jo només voldria afegir una altra pregunta. Quan has parlat dels reptes que tenim per tal que es produeixi una bona hospitalitat, parlaves d'obstacles, del desconeixement de l'altre, dels prejudicis, has parlat dels ressentiments històrics. Concretament, amb aquest concepte, quin tipus de tasca penses que es podria o que s'hauria de fer per poder treballar aquest aspecte? Per descomptat, també una tasca, perdoneu, una tasca educativa i una tasca de reconciliació, de curar ferides. Això passa sempre per rituals de reconciliació que fan possible, d'una banda, que la víctima vegi reconegut el sofriment que va experimentar i que el que li va causar o la institució o qui representi aquell mal que es va causar en el passat es penedeixi públicament d'allò que va fer. No és fàcil purgar ressentiments, però el que és evident és que si no es purguen, persisteixen, es transmeten generacionalment i això té com a conseqüència el tancament davant de l'altre. No? Per tant, això és un tipus de reflexió que va més lligat a la memòria ferida, a la gestió de la memòria en societats obertes i a com la gestionem de manera que els ressentiments puguin ser progressivament extirpats del cos social, perquè generalment el ressentiment en el cos social genera metàstasi, genera tota mena d'elements patògens. No? Si posarem un exemple, aquest nen juga en una plaça amb un altre nen que s'acaben de conèixer. S'estan fent amics. De tal manera que aquest nen li diu a l'altre, vine a dinar a casa. Diu, molt bé. Diu, preguntaré primer a la mare si pots venir a dinar perquè no tingui una sorpresa. No? Quan li diu, vull convidar en Joan de Ca l'U, diu, no, aquí de Ca l'U no volem ningú en aquesta casa. Ah, no? Per què no? Perquè l'avi d'aquest marrec va matar el teu a l'any 37. L'avi d'aquest nen va matar el teu a l'any 37. Sí, però jo no hi era. I aquest nen tampoc hi era. I ell i jo podem ser amics. Però si a casa rebo aquest ressentiment i a casa seva també el reben, dos nens que podrien ser amics no ho són, perquè hi ha un ressentiment històric que priva d'obrir la porta a aquest nen a casa, que el teu avi va matar el meu. Llavors, això com es cura? El tema és immens, eh?
Però aquest és un punt que té a veure amb l'educació, però que té a veure amb el ritual de penediment, té a veure amb el ritual de reconciliació i té a veure amb la capacitat de no intoxicar les generacions futures amb aquells ressentiments que tenen lloc per episodis del passat. I això vol dir molta contenció i molta capacitat de no intoxicar els que venen amb allò que ens va passar en el passat, no? Perquè molt sovint el predisposem a la contra d'un col·lectiu per allò que aquell col·lectiu va fer el passat a nosaltres o als nostres pares o als nostres avis, no? Per tant, és summament interessant aquest punt, però donaria peu a una altra jornada. Gràcies per l'atenció i molt bon dia a tothom. Gràcies.